marxar Lucas Pérez a l'Arsenal, però el màxim jugador quan té poca temporada passada, 17 gols per Lucas Pérez, que feia una llençada increïble i arribant del seu fitxatge per l'Arsenal, això va fer que el Depor hagués de buscar un altre nou, un altre gran fer, i de fitxar amb José Lu, però ara sóc que José Lu en el seu de l'Ipa del Depor, en el partit que va jugar el Depor, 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 el Depor